Bon dia, si volen anar seient, sisplau, començarem l'esmorzar informatiu del Fòrum Europa Tribuna Catalunya amb el patrocini d'Assistència Sanitària i de BT. La convidada d'aquest matí és Marta Pascal, coordinadora general del Partit Demòcrata Català Europeu. En primer lloc, té la paraula el presentador de l'acte, que és Lluís Font, president del Consell Escolar de Catalunya. Bon dia, senyores i senyors, autoritats, amigues i amics. Diu Hayek, a camí de servitud, que cal alliberar les energies creatives dels individus. La veritat és que he meditat bastant sobre aquest aforisme. Quin és el jou? De què ens hem d'alliberar? Fa referència a les estructures socials i econòmiques? Jo crec que en aquest cas Hayek es refereix a les rutines, a les pors, als convencionalismes, a totes les instàncies opaques de la pròpia personalitat que impedeixen l'eclosió del talent. En el fons, el repte rau a afrontar el que hi ha a l'interior d'un mateix. Per analogia, i salvant les distàncies, jo crec que això és el que ha fet l'antiga Convergència, confiant en el lideratge del nou partit, del PDeCAT, a la Marta Pascal. Ha alliberat les energies creadores. No s'ha limitat a mantenir l'estatus quo, a canvis cosmètics com han fet d'altres, sinó que ha triat una persona que encarna els millors valors de la tradició convergent i que els viu de manera natural, sense artificis. Una dona jove capaç de relligar aquest pòsit per adequar-lo, per connectar-lo amb les realitats emergents, preparada per dialogar amb les noves generacions, emprant el seu llenguatge per oferir-los un projecte sòlid de futur. Un teòleg del segle XII, Bernat de Chartres, deia que som nans a espatlles de gegants. Som nans, cadascú de nosaltres, al davant de la immensitat del món. Però podem pujar a espatlles d'uns gegants, en aquest cas la tradició cultural d'Occident, el que ara es denomina amb el nom de 3 ciutats, Atenes, Roma, Jerusalem. I pujant-hi entendrem el sentit pregon de la realitat. Tindrem una clau hermenèutica per interpretar-la. Seguint l'al·legoria, la Marta Pascal és una nana, però pot pujar al damunt de les espatlles de diversos gegants. Un és la tradició judeu-cristiana, a la que ens referíem fa poc, però l'altre és específic, és nostrat, el catalanisme polític i cultural. Una polifonia de personalitats, de contextos, d'obra de govern, d'escrits, de llibres, de reflexions. Una nissaga que passa a través de les èpoques i de les circumstàncies i que l'ajudarà, ens ajudarà a albirar el futur i encaminar-nos-hi. Vivim temps complicats, la globalització dels mercats, la mundialització de les comunicacions, la crisi econòmica, la precarització laboral. S'imposa el retorn a la política. La política no és màrqueting polític, tot i que el màrqueting és un component important de la política. Tampoc és management, malgrat cal saber gestionar bé, sobretot els afers públics. Ni és judicatura, què dir en aquest moment quan alguns intenten resoldre els problemes polítics per la via judicial. Una política basada en valors i en conviccions, amb consistència ideològica, valenta per dir allò que és cert, encara que resulti impopular a curt termini. La política dels servidors del bé comú. Aquest és el retorn al qual hem d'encaminar-nos. I aquest retorn a la política reclama solidesa intel·lectual, persones preparades al capdamunt dels projectes de transformació social. La Marta Pascal n'és un bon exemple, graduada en Història i en Ciències Polítiques, amb un incipient doctorat. Però també reclama fortalesa de caràcter. I la Marta, puc donar fe,
és forta. La vaig conèixer ja fa uns anys quan va començar a treballar com a assessora al Departament d'Ensenyament en època de la Irene Rigau en el seu primer govern. Ella tenia llavors 27 o 28 anys. Els que coneixem la Irene sabem que quan ella està convençuda d'una cosa no és fàcil portar-li la contrària, i la Marta era capaç de sostenir les seves posicions fins a les últimes conseqüències. Llavors vaig pensar que hi havia un lideratge llavors en potència i ara en acte, un lideratge capaç de tirar endavant projectes, a vegades impopulars, però al servei del bé comú. Perquè tenia coratge, perquè té coratge, perquè té conviccions, perquè no és dogmàtica, perquè està oberta, perquè és capaç d'entendre la realitat i no matar els missatgers. Les circumstàncies d'ara no són fàcils, ja ho hem dit. Tanmateix, parafrasejant Nietzsche, podem dir que les dificultats enforteixen els forts. Diu Bàtimo que el fracàs de les utopies polítiques ens ha de dur a recuperar el passat, interpretant-lo amb llibertat, per confrontar-lo amb els desafiaments del present i que ens ajudi a construir el futur. Hem de rellegir els pares fundadors del liberalisme i aquells que han continuat aquesta tradició, de Jefferson a Isaiah Berlin, de Tocqueville a Stuart Mill, per regenerar la democràcia i no caure en els populismes, per defensar la llibertat individual i protegir el bé comú. També hem d'entroncar de nou amb l'humanisme, per posar la persona al centre de tot i dir-nos que no tot és possible, que hi ha límits a l'acció humana, com deia Todorov recentment traspassat. En definitiva, qui no somia construir catedrals no acaba ni les golfes de casa seva, deia Emmanuel Mounier. Marta Pascal és de les que somien catedrals. Jo crec que estem en bones mans. Marta, és el teu torn. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies als organitzadors d'aquest acte per permetre'm adreçar-los unes paraules des d'aquí. Jo he estat moltes vegades en el lloc on no en són vostès avui i, per tant, entendran que em fa especial il·lusió poder-los adreçar unes paraules. Gràcies, president Mas, per ser-hi, David Bonvehí, consellers, membres de l'executiva, que us veig també repartits per la sala, companys de partit, diputats, diputades, representants d'altres formacions polítiques, membres de la societat civil i també gràcies als membres del cos consular que molt amablement avui també ens ha volgut acompanyar. Gràcies a en Lluís Font per aquesta amable presentació. Com bé deia el Lluís, jo vaig conèixer col·laborant amb la consellera Rigau en una etapa molt bonica, plena de reptes, també d'algunes dificultats, que van passar en aquells anys en el Departament d'Ensenyament. Els puc assegurar que mai res del que diu el Lluís Font em deixa indiferent, tot i que no sempre hi estic d'acord i, per tant, aquesta sana dialèctica que mantenim sempre m'ha ajudat a créixer. Avui els he vingut a parlar del Partit Demòcrata i de com veig el país, dels reptes que té i de com aquest partit pot contribuir decididament a que aquesta societat sigui millor. La societat catalana afronta el repte i la recta final d'un procés que ens ha de portar decididament a exercir la democràcia en estat pur. El sobiranisme ha crescut exponencialment en els darrers anys i el cert és que mai havíem tingut un període autonòmic, primer perquè no l'havíem tingut mai i segon perquè tampoc havia estat tan dilatat, per acabar veient, i alguns potser ja no ens calia veure-ho, però en tot cas per acabar veient que Espanya ha renunciat a ser l'estat dels catalans. Els que teníem dubtes crec que ja han pogut veure que això no és així. Però els diré que jo avui no els he vingut a parlar del procés, que potser és el que seria esperable. Perquè són molts els que hi tenen concentrades les energies i a més ho fan sense càlcul partidista, ho fan amb mentalitat de país i ho fan amb molta fortalesa. El govern en primer terme, bona part dels consellers sou avui aquí presents, amb el president Puigdemont al capdavant. Els judicis a Mas, Ortega, Rigau i Homs ens mostren qui va impulsar aquest procés, qui el va pensar en certa manera perquè fos viable i també jo vull subratllar
qui està en el centre de les preocupacions d'un sistema polític espanyol que vol desestabilitzar sense contemplacions i sense miraments el sobiranisme, l'independentisme de centre. El nostre repte com a partit és desplegar arguments realistes, objectius, convincents, que ens ajudin a guanyar aquesta majoria, a guanyar el referèndum, perquè no ho oblidim. Nosaltres el que volem és fer el referèndum, però el que volem fer és guanyar-lo. Estem molt convençuts que el podem fer, que el farem i que a més el guanyarem. Però crec que hem de fer la feina per seguir ampliant aquesta majoria. Després del procés, la política catalana tornarà a reconfigurar-se a partir de propostes programàtiques i de propostes ideològiques i, per tant, es tornaran a desplegar les ofertes electorals. L'únic objectiu serà servir una nació que ha de ser governada per qui els seus ciutadans decideixin. Així doncs, i fent costat al procés i fent-lo créixer des de la base argumental i des dels arguments més sòlids, ens sembla que convé que uns quants centrem la nostra atenció i les nostres energies a tenir a punt un partit nou per un país que de totes ja és diferent. No es tracta en cap cas de ser presoners de les grans ideologies ni dels grans pensaments, de les grans línies de pensament clàssic que han marcat la història de la humanitat, que també, però no només això. Es tracta d'un diàleg permanent amb la societat catalana basada en les idees i en els valors. El 8 de juliol del 2016 naixia el Partit Demòcrata, el PDeCAT, el Partit Demòcrata Europeu i Català. Aquest és de totes un partit d'arrels convergents. I ho vull dir avui des d'aquí, que reivindica l'obra dels governs del president Pujol i tot allò que de bo ha deixat aquest llegat en el nostre país. I els parla algú que per una qüestió senzilla d'edat no el va votar. Però jo reivindico aquest llegat polític de Convergència Democràtica en el seu moment i de Convergència i Unió. El país, en part, i només en part, perquè molts d'altres hi han col·laborat, és on és també per aquesta feina feta. Ara bé, el món ha canviat, els temps han canviat i els reptes són, evidentment, nous. Els parla algú que en el seu moment també va creure que era necessari que aquest projecte convergent es mirés al mirall, ho fes amb molta honestedat i que no s'enganyés en assenyalar-se també els errors. Ni que tampoc s'eximís de la urgència de ser molt autoexigent a l'hora de fer bona política, de ser transparents i de retre comptes a la ciutadania. I ho hem fet amb escreix. Els parla algú que es va fer militant d'aquesta antiga Convergència l'any 2006, en ple tripartit. Convençuda que el president Mas, que Artur Mas era la persona que havia de fer possible aquesta Catalunya lliure, pròspera i plena. I, de fet, la setmana passada l'Estat el va seure al banc dels acusats, conjuntament amb la Irene, amb la Joana, i ho farà en un parell de setmanes amb el Quico Homs per fer possible el 9 de novembre. Senzillament van fer possible que poguessin votar. 4 polítics d'ordre, i amb el cap ben endreçat, van fer possible que poguessin votar. Hi ha una literatura barata i recurrent que diu que aquella gent que tenen el cap ben endreçat i que tenen un cert sentit de l'ordre no poden canviar el món. Gairebé 2,5 milions de persones van anar a votar i el 9-N va ser un èxit. Jo crec que aquest país mai us ho podrà agrair prou. Els parla algú que es va fer associada del Partit Demòcrata, convençuda que la Catalunya d'avui necessita d'un gran punt de trobada per tots els independentistes, per tots els sobiranistes i per tots aquells indecisos que també creuen que hi ha un horitzó però que encara tenen alguns dubtes respecte a la viabilitat de tot plegat. Nosaltres estem molt convençuts que des d'aquest centre polític els podem convèncer. I fins i tot hi tenen cabuda tots aquells que encara tenien un bri de confiança en aquesta Espanya confederal que ja els ha anunciat que no hi tinguin més confiança perquè els ha tancat totes les portes. Nosaltres som un projecte inclusiu i mai ens cansarem d'argumentar. I per tant, tota aquesta gent tenen cabuda en aquest partit, que és el Partit Demòcrata. Vam entendre, em sembla, a bon parer, que l'autonomisme i el sobiranisme han revolucionat, el pas de l'autonomisme al sobiranisme, han revolucionat sí o sí el sistema de partits tradicional que tots havíem entès. I que calia renovar-nos per ser una oferta electoral competitiva, atractiva, per tant, en altres paraules, conscients que els temps canvien, ens hem posat a liderar l'evolució del centre sobiranista que anirà convergint a l'entorn d'aquest Partit Demòcrata. Nosaltres no ens afirmem
ni ens construïm en la negació de cap altre adversari polític. Nosaltres som un punt de trobada. En paraules del David Bonvehí, som un partit de plaça major, som un partit on molta gent s'hi ha de poder trobar. Som un projecte de suma i els puc anunciar que a poc aniran sabent de la incorporació de molta gent que provenen de molts mons, del món liberal, del món socialdemòcrata, del món cristianodemòcrata i també de tantes i tantes persones que s'han sentit atrets per un projecte com aquest. Gairebé 13.000 militants a febrer de 2017, amb quasi un 20% de persones que mai havien tingut cap contacte amb cap formació política i que han decidit fer el pas d'implicar-se políticament en un moment en què encara la política segurament ha de demostrar moltíssimes coses. No se'ls escapa que el repte és immens i siguem sincers, avui les grans dosis de capacitat, de potència, d'excel·lència, de força, de creativitat que són vius a la societat catalana encara no s'han incorporat a la política. I nosaltres volem captar aquest talent que és bàsicament a la societat civil. Volem fer una política que estigui a l'alçada i serveixi al millor de la societat catalana. Feta la conferència ideològica que preveiem per aquesta primavera, el Partit Demòcrata estarà a punt per qualsevol eventualitat, per qualsevol cosa que ens hagi de venir. I, per tant, això vol dir també per afrontar unes noves eleccions al Parlament de Catalunya quan toqui. Ja ens hem posat a treballar, ja hem posat fil a l'agulla, sobretot per treballar unes altres eleccions que per nosaltres són fonamentals, que són les eleccions municipals del 2019, aquell any europees i municipals, que ens han d'ajudar a tornar a ser la primera força en el món municipal. Els deia que el mes de juliol ens vam anticipar a un sistema de partits polítics que canviava i per tant vam crear aquest partit que vol abastar la centralitat política sense complexes. El partit que més s'assembli a la societat catalana. Un partit permeable, un partit obert, on hi hagi aportacions ideològiques plurals, que veuen de moltes tradicions polítiques, en Lluís Font hi feia referència, socialdemocràcia, liberalisme, humanisme, cristianodemocràcia. Nosaltres defensem la capacitat del nostre teixit productiu de generar riquesa, el dret a tothom a rebre una segona oportunitat, i potser una tercera, i potser una quarta, perquè és veritat que el mercat laboral, que el món laboral, que la vida laboral dels nostres ciutadans ha deixat de ser lineal. Creiem en l'esforç, creiem en la meritocràcia i en un bon equilibri entre els drets i els deures. I estem convençuts que el món del segle XXI ofereix als ciutadans, als catalans i catalanes, una gran finestra d'oportunitats que no podem desaprofitar. Només per tot el que aquest país té a dir-li en el món del segle XXI, només per totes les respostes que li podem donar, només per això ja ens mereixem tenir un estat. I com tenim el món? El món el tenim embrancat a decidir entre populistes de curt recorregut, amb un discurs argumental de respostes fàcils i inconsistents, o el tenim també embrancat a escollir entre projectes sòlids que s'han de guanyar la credibilitat dels seus ciutadans en el dia a dia i han de ser exemple de tot i han de saber fer l'autocrítica necessària quan calgui. El malestar per la crisi econòmica i les seves seqüeles ha generat l'eclosió d'un populisme que un cop arribat a les institucions ha tastat les dificultats d'un dia a dia en la presa de decisions. La dura realitat de la política aplicada del dia a dia. Reformistes rigorosos enfront de populistes. Aquesta és una frase que li vaig llegir al ministre de Cultura italià i que va publicar en un article a La República, al diari La República, Dario Franceschini. Deia ell, la decisió serà entre reformistes rigorosos i populistes. Aquesta és la pauta que probablement presidirà les eleccions franceses d'aquesta primavera, les holandeses del mes de març, les italianes que encara tenen data incerta i el debat europeu sobre el projecte europeu en general dels propers anys. Però el primer que hem de fer, els que volem aixecar la bandera del rigor i de la reforma, és fer autocrítica d'aquells elements que ens han deixat espai en aquest populisme. I creguin-me que a casa nostra el populisme existeix. El novembre passat, a Varsòvia, vaig tenir l'oportunitat de sentir una intervenció del primer ministre liberal, que ara s'enfronta a la reelecció, el liberal Mark Rutte. Es va expressar amb molta rotunditat i sense ser exactament la literalitat de les paraules, els vull traslladar una de les idees que va aportar. Deia Mark Rutte, aquestes són les notes que jo em vaig fer. La globalització ha estat deficientment regulada.
el sector bancari no ha estat apropiadament supervisat i la migració regular ha estat un gran fracàs de la política europea. I encara ens queixem que floreixin populismes de solucions fàcils? Nosaltres en som en part responsables. Vaig pensar que, malgrat que era molt provocador, tenia moltíssima raó. Hem de mantenir i reformar un model de rigor amb l'autocrítica necessària. Si la globalització s'ha acarnissat contra les classes mitjanes, contra les classes treballadores d'aquest país i en general a nivell global, i no ens ha ofert a tots plegats el mateix cabal d'oportunitats, a tots cal que la repensem de totes. I aquesta globalització cal governar-la. I si un enfoc menys decidit a la governança europea i mundial ha posat en entredit alguns elements que tradicionalment havien donat molta estabilitat al sistema, cal prendre la iniciativa dels grans acords i dels grans canvis amb la fortalesa que ha de tenir o que s'ha de tenir en moments de cruïlla i de canvi en la història de la humanitat. Tornant a casa, el nostre és un projecte que descansa sobre la força de la innovació, la creació de riquesa, amb un horitzó fixat sí o sí en la prosperitat, però també crear riquesa per distribuir-la, la internacionalització de l'economia, la formació i el protagonisme del ciutadà en la presa de les decisions. Nosaltres, des del Partit Demòcrata, estem disposats a lliurar la batalla de la confrontació política i electoral davant d'aquest populisme fàcil que prové, i no s'enganyin, tant de la dreta com de l'esquerra. Prou dogmatisme, prou demagògia i prou reduccionisme i posicions maniquees. El seu és un marc mental centrat en la queixa i el derrotisme, de la qual volen treure el rèdit electoral sense aportar solucions. La nostra és una proposta d'igualtat d'oportunitats, de futur i de prosperitat. El Partit Demòcrata s'alça per defensar amb nitidesa l'espai ideològic del centre ampli. I un cop enfilem aquesta recta final dels 18 mesos d'aquest procés tan extraordinari que estem vivint, reeixits, alhora que excepcionals, treballem en la dinàmica de Junts pel Sí, però som conscients que vindran nous temps. Suposo que no se'ls escapa que el que volem és consolidar un partit competitiu en l'eix ideològic i que tingui respostes pel món que ens envolta. I les respostes no són només de la Catalunya del segle XXI, que també les seves ambicions, els seus reptes, les seves problemàtiques, les seves dificultats. Les respostes han d'anar necessàriament lligades als grans reptes globals, a l'envelliment de la població, a la governança mundial, a la revolució tecnològica i digital, a la desaparició de les pautes laborals tradicionals i a l'impacte de les desigualtats derivades d'aquest creixement econòmic, que tots sabem que ha estat desigual. Alguna cosa haurem de dir sobre els grans fenòmens d'urbanització, el canvi climàtic, el comerç internacional, la seguretat, els drets civils, el moviment de les persones, a la pobresa i a la gestió dels recursos naturals. I ja deuen intuir que el nostre no és un model basat en l'actual línia política del govern de Veneçuela, ni tampoc en les trampes sobre la governança que ha portat en una situació tan crítica a un país tan extraordinari a nivell europeu com pot ser Grècia. Soc de les convençudes que les respostes venen del centre polític, posat al dia, modernitzat, i que les respostes vindran d'un partit amb certeses i d'un partit d'utilitat. Un partit, al cap i a la fi, que estigui al servei de les persones. Tenim la vocació i voluntat de donar esperança i sentit a una política que ha de ser útil en temps disruptius i que, per tant, tots ho hem d'acceptar d'aquesta manera, té un punt de desconegut en el seu futur. No ens podem arriscar de cap de les maneres de la deixadesa i a la dimissió intel·lectual ens deixi sense respostes a una societat canviant. En un món que diuen líquid, on tot passa molt de pressa i la informació flueix de forma veraç i veloç, em sembla que cal reivindicar allò fonamental, la llibertat individual, la justícia social i el dret a preservar i a oferir horitzó a aquells qui més pateixen. Reivindiquem un país ambiciós amb el seu demà, un país gran, amb un estat dimensionat. Un país que descansi sobre uns serveis públics de qualitat, els presti qui els presti. I aquest és un aspecte en el que em voldria aturar en un moment. Per nosaltres l'important no és la gestió, sinó la qualitat dels serveis. I aquesta és una convicció derivada d'un gran respecte que tenim per tots aquells professionals d'aquest país que no només des del món de la sanitat, des del món de l'educació, des del món dels serveis socials, sinó des de tants i tants àmbits, viuen la seva professió amb una veritable vocació de servei.
Altra cosa ben diferent és que el corporativisme d'alguns hagi volgut demonitzar la iniciativa privada. Però creguin-me que aquesta és una visió del món d'abans d'ahir. I aquest país ha demostrat amb els fets que aquesta col·laboració honesta entre la iniciativa privada i la iniciativa pública és bona. Els hi vull traslladar algunes consideracions, algunes característiques, alguns pilars que defineixen la nostra manera de fer política. Són fins a 5. La primera, la iniciativa i l'impuls. Ni queixes ni lamentacions. El moment polític està caracteritzat per una forta pressió cap a tot allò que representem. Tindrem temps d'explicar algunes jugades indignes que hem viscut. Jo només els hi faig un apunt. No sé si els hi sona això de l'Operació Catalunya. Ahir en vam tenir notícies, avui també. Però tindrem temps d'explicar-ne. Nosaltres no som un partit ni de queixes ni de lamentacions. Però els ciutadans ara més que mai necessiten horitzons de futur, respostes pel que ha de venir. I esperen un projecte que encarni i doni continuïtat al tronc central de l'esperit del país. El que va fer escoles i mutualitats abans que l'estat del benestar s'hagués desplegat. El que va fer Orfeons Populars i va incorporar el moviment artístic i arquitectònic centreeuropeu durant aquella embrionària i primerenca revolució industrial que el país va voler viure. Els que ens van salvar els mots. Els que van crear Òmnium Cultural i el Congrés de Cultura Catalana en la lluita contra el franquisme. El país que s'ha preparat per la revolució de l'impacte de les noves tecnologies en la nostra economia i en les nostres formes de vida. En segon lloc, l'Estat i la nació. Si Catalunya deixés de tenir aquest esperit d'iniciativa i de superació, de respecte pels valors, per la meritocràcia i la igualtat d'oportunitats, pel mecenatge i pel gust de la cultura, si perdéssim tot això, si perdéssim això que és tan fonamental, que és tan nucli del nostre ser, el país podria quedar desdibuixat en la seva personalitat en uns moments de tragir i de transició de tantes coses. No volem l'Estat perquè sí. L'objectiu final no és l'Estat. Ambicionem l'Estat propi, però també hem d'ambicionar allò més íntim que ens fa com a nació diferenciada. Perquè ens podria passar que tinguéssim l'Estat, però tenir menys personalitat pròpia d'allà on sempre n'ha sortit el millor de nosaltres mateixos. I sense cap ganes d'exclusivitat, cap ni una, aquesta vocació té un fil roig que és el catalanisme polític que ha assumit, que ha viscut i que ha traslladat la necessitat del pas de l'autonomisme cap al sobiranisme i cap a l'estat propi sense complexes. Aquesta és la nostra tradició i nosaltres la seguirem subratllant amb més vocació que mai. En tercer lloc, ser presents en els grans debats i en les grans converses globals. Suposo que no hi ha res pitjor a la vida que pensar que tens raó, però que passi el temps i mai ningú te la doni. El sobiranisme català ha de manifestar la seva simpatia per totes les causes justes del món, és clar que sí. Però tampoc ens podem permetre passar a engruixir la llista de les causes impossibles. Per tant, tinguem-hi també molt de sentit de país i molta precisió en tot el que estem fent. Com els deia, tenim aquesta vocació de tenir opinió sobre l'evolució del món, d'aprendre dels grans debats i d'estar presents en aquestes converses globals que es produeixen en aquest moment. I per això també necessitem persones que es dediquin a la política amb una vocació d'especialització i de qualitat en el coneixement. Ser parlamentari és un gran honor, jo tinc l'honor de ser-ho, i això s'ha de respondre amb la dedicació que pertoca. I jo avui també he vingut a reivindicar més de la política el parlamentarisme que dona respostes i l'acció de govern que treballen el dia a dia dels seus ciutadans. Veuran com veus especialitzades, sectorials, s'aniran fent-se sentir per posar rostre i proposta i lletra en aquest partit demòcrata que va creixent. En aquest món global tan amenaçat per la regressió dels sistemes democràtics, tenim vocació inequívoca de defensar la llibertat i la democràcia. I així ho feu Ramon Trias Fargas quan l'any 1974 va decidir integrar-se a la Internacional Liberal. Aquest país també es va incorporar a tot això, malgrat que fos només una formació política en el seu moment. Nosaltres ens sentim molt d'autors d'aquest llegat. En quart lloc, la responsabilitat i la llibertat individual. Aquest em sembla que és un pilar fonamental. La societat catalana que va sorgir d'aquests 40 anys de franquisme va fer descansar la seva confiança en projectes polítics que a vegades tenien un to moralitzant. I jo no els dic en cap cas que la política no hagi de ser ètica, que també.
Però avui els ciutadans tenen una percepció molt més exigent del que és la llibertat individual i la llibertat col·lectiva. Les realitats socials són més plurals i, afortunadament, la societat és més lliure i defuig dels paternalismes. Nosaltres volem sintonitzar de totes amb aquesta nova societat, la que entén que la política ha d'oferir solucions i que mai ni ha de crear ni ha de formar part dels problemes. I, per últim, el nostre projecte es fonamenta en la idea d'una societat oberta a la promoció dels seus ciutadans. Hi ha una paraula extraordinària que és l'ascensor social. Si l'ascensor social funciona, aquest serà l'únic antídot que tindrem per aconseguir que el país sigui socialment equilibrat. I això és que un país petit en termes de dimensió territorial, però no pas en potència com és Catalunya, només ens podem permetre que sigui un país socialment equilibrat. El nostre repte de futur és que la riquesa es reparteixi millor, que la pobresa no es cronifiqui i fer front de totes les desigualtats. I aquesta ha de ser una lluita de país. Jo recordo quan l'any 2010-2011 l'èxit educatiu, la millora del sistema educatiu en general es va convertir pel govern del president Mas en el seu moment, per la consellera Rigau, en una obsessió de país. Sempre m'ha quedat gravada aquesta frase. La lluita contra les desigualtats, la lluita contra la pobresa infantil, ha de ser una veritable lluita de país. La percepció dels qui guanyen i els qui no tenen s'ha instal·lat en la Catalunya d'avui. I aquesta és una percepció negativa i derrotista de la capacitat que té el país i de retruc de la capacitat que tenen les persones de sortir de les dificultats, de l'atzucac en el que certament ens ha portat aquesta crisi econòmica. Lluny dels derrotismes, lluny del pessimisme, la nostra és una concepció d'estat del benestar obert, una concepció possibilista, plena d'oportunitats i no pas de societats cronificadament subsidiades. Aquest no és el nostre model. Acabo. Per practicar aquesta política ens cal disposar d'una eina eficaç i potent. Una eina eficaç en el camp de les idees, una eina capaç de connectar amb sectors grans i diversos de la població i d'aquest país. Capaç de combinar realisme i pragmatisme amb il·lusió, amb ambició i amb emoció. Una combinació atractiva d'ingredients humans i socials amb moltes idees i amb molt de futur. Senyores i senyors, amb tota la humilitat, crec que el Partit Demòcrata pot representar aquesta voluntat de fer les coses d'aquesta manera. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies, senyora Pascal. Anem pel torn de les preguntes. Vostè n'ha fet una mica de referència al que publica el Público ahir, avui, i el que anirà sortint en els propers dies. També, això ho vam començar a saber ahir, la decisió del Tribunal Constitucional també d'ahir, les declaracions de la fiscal en cap de Barcelona. Alguna d'aquestes tres coses la va sorprendre? Esclar, ens tenen acostumats a tot i a més. Jo crec que nosaltres farem bé, com els deia, per una part de no caure en el derrotisme i per altra part de ser molt conscients que aquest no és un procés de Catalunya contra Espanya i que, per tant, malgrat moltes provocacions, ens defensarem o no ens haguem de defensar i parlamentàriament demanarem les explicacions que calguin, però nosaltres seguirem molt convençuts del que podem fer. Venim d'haver sabut que un ministre estava disposat a afinar amb la Fiscalia. Veig aquí el Xavier Trias, que personalment ha estat víctima del que ha estat víctima. Per tant, com comprendran, sorpresos no, però molt convençuts que hem de tirar endavant, sí. Em sembla que era dilluns que vostè deia que Rajoy no entès res. No, perquè quan veus que un estat que es diu democràtic com l'estat espanyol no vol entendre que és normal que la democràcia s'expressi a través d'un vot a una urna, crec que això ja vol dir que no entens res. Però si a sobre utilitzes un llenguatge de bel·ligerància com el que ens tenen acostumats a utilitzar, és evident que no s'ha entès que aquest és un procés que va de baix cap a dalt, que necessàriament necessita del lideratge de la política, de les entitats, perquè pugui ser possible, perquè pugui tenir un engranatge i perquè es pugui governar fàcilment,
però en tot cas jo veig que a l'altra banda, malgrat que nosaltres estem asseguts a la taula, de moment no hi ha ningú. Algun dia per això s'hauran d'aixecar de la taula, perquè si no ve seure ningú més, no? No, nosaltres de la taula no ens n'aixecarem mai, al contrari, aquest és un tarannà que tenim. Jo sempre he dit que sóc una gran defensora de la via escocesa. Si un demòcrata el deixen triar, el paradís deu ser la via escocesa, la via del Quebec. Si a l'altra banda no hi ha ningú, podríem caure en la provocació, podríem caure en el derrotisme, o podem fer una altra cosa, que és seguir asseguts, però després fer el que estem fent, que és seguir amb el compromís que van prendre amb els ciutadans i amb l'encàrrec que ens van fer els ciutadans. Jo crec que no hi ha res més preciós en democràcia que és poder canalitzar els somnis i els anhels de llibertat dels ciutadans. Creu per això que encara hi ha alguna possibilitat que s'entengui alguna cosa des de Madrid, des del govern espanyol? Esclar, depèn d'ells. Jo ja entenc que això potser els genera dificultats perquè han pensat, com els deia abans, que aquest és un procés contra Espanya, i això no és així, i dos, que les històries polítiques i les històries dels països a vegades generen el pòsit que generen. Però escolti, nosaltres estem molt convençuts del que estem fent, creiem que ho podem fer tal com deia el president Puigdemont, de la llei a la llei, amb tota la legalitat, i per tant aquí és on anem amb tota la tranquil·litat, amb tota la perseverança i amb tota la convicció del que estem fent. La situació actual a Catalunya preocupa moltes persones. Davant d'una possible aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola, quines mesures adoptarien vostès? Arribem-hi. Esclar, és que jo crec que un problema que ha tingut el procés, que té la derivada aquesta del processisme, és que a vegades hem estat tan obsessionats amb allò que passarà. Escolti, cuidin-se d'argumentar i convèncer partits, cuidis el govern i el Parlament, i per tant aquí amb la feinada que s'està fent des del grup parlamentari Junts pel Sí, amb el Jordi Turull al capdavant, cuidin-se que aquell full de ruta vagi endavant, cuidin-se dels acords, malgrat les dificultats amb d'altres formacions polítiques, i quan l'Estat respongui, doncs ja veurem com responem, però nosaltres sabem on anem. Si estem constantment pendents del que passarà, doncs tot aquest temps preciós el perdem no convencent. I jo abans els he dit amb molta convicció, nosaltres el referèndum el volem fer perquè el volem guanyar. I això és el que ens ha de guiar. La setmana passada hi va haver el judici a Artur Mas, a Joan Ortega i Irene Rigau. El president Mas ha dit que ell creu que el judici no els va anar tan bé com es pensaven i que per això estem veient el que estem veient. Vostè què creu? Que els hi va anar tan bé com es pensaven ells o no? Esclar, quan portes algú a judici per haver posat les urnes, suposo que deus tenir la voluntat també de rebaixar de manera estrepitosa l'estàndard democràtic d'un país, perquè si no ja no t'atreviries a fer-ho. Jo estic molt convençuda que tant el president Mas com la Irene, com la Joana, que també la veig avui aquí, com el Quico Homs en el seu moment, han fet una defensa en base a una cosa fonamental, que és que aquí no hi ha cap delicte. Des del punt de vista de la legitimitat, claríssimament no hi ha cap delicte, però des del punt de vista de la legalitat, tampoc. I per tant, no sé si pensen que els ha sortit bé o els ha sortit malament. Jo hagués preferit que un procés com aquest no hagués hagut d'acabar als tribunals, com a demòcrata. Però escolti'm, a partir d'aquí l'Estat sabrà si ho ha fet senzillament com a aparador, si ho ha fet per posar pressió en el moment processal en el que estem, o senzillament sí, perquè es creu que en una democràcia les urnes et jutgen. Si pensa això, que em temo que ho pensa, doncs tenen un problema. El dia 27 hi haurà, no sé si dir-li una segona part, però Francesc Homs ha estat citat a declarar al Suprem a Madrid. S'organitzarà algun acte de suport? També estan pensant en això? Estic d'acord que és una segona part, és el segon fascicle d'aquest judici polític. Evidentment acompanyarem en el Francesc Homs sota la base que no és que el jutgin amb ell, o no és que els jutgessin amb ells la setmana passada, sinó que es jutgen aquells més de 2 milions de persones que vam decidir votar. I no que vam decidir votar que sí, que aquest és també l'altre error que fa l'Estat. Confondre democràcia amb el vot que tu vols posar dins de l'urna.
Per tant, evidentment, nosaltres l'acompanyarem, hi serem, treballant conjuntament amb les entitats i, per tant, almenys li traslladem aquest escalf i aquesta força que podem tenir acompanyant-lo. Des de les taules de premsa recorden unes paraules de Soraya Sáez de Santamaría que diu que hi ha més interlocutors a Catalunya que a la Generalitat. Vostès donen per perduda l'entrevista que hi ha pendent encara entre el president espanyol i el president català? No, perduda no, perquè nosaltres sempre hem dit que ja s'havia d'haver produït. No és només per la conjuntura actual, és sobretot també per tots aquells aspectes pendents. Nosaltres ens hem guanyat claríssimament, i aquestes són unes paraules del president Puigdemont que jo m'he fet molt meves, la bilateralitat, la capacitat de parlar de tu a tu amb l'Estat. Això és el que fan els governs seriosos i normals. Cameron i Salmond van fer exactament això, en el seu moment parlant de democràcia, però també parlant de moltes altres coses, i jo crec que els primers ministres i els governants de països seriosos el que saben és que quan hi ha aspectes polítics a solucionar del dia a dia o temes més rellevants de com una democràcia està fonamentada, doncs la gent s'asseu, parla i negocia. Per tant, jo no donaré mai per perduda aquesta reunió, encara que de moment a l'altra banda hi ha un silenci estrepitós. Després el govern espanyol posa en dubte la capacitat o la voluntat de diàleg que té Catalunya quan no es va a la conferència de presidents autonòmics. Què se'ls ha de dir? Els ha de dir que la bilateralitat ens l'hem guanyat, com abans us deia. Si no em falla la memòria, l'Endacari Urkullu tampoc hi va ser. No em sona que se li hagi fet aquesta mateixa precisió que se li ha fet al president Puigdemont per no ser-hi. Això es podria dir si realment nosaltres diguéssim que no estem disposats a parlar amb ningú. I això no és així, crec que ho hem demostrat. Recordo una conferència del president Puigdemont a Madrid, ara aquesta tardor. El president Puigdemont, jo estic disposat a parlar de tot i vull parlar de tot. En el moment en què estem, crec que això és un tresor que l'Estat de cap de les maneres ha de deixar-se perdre. Per tant, nosaltres no hi vam anar per la convicció, per la certesa, de que ens mereixem un tracte bilateral, que hi ha aspectes que només afecten aquest país de forma molt concreta per la realitat política, institucional, social, econòmica, demogràfica que estem vivint i, per tant, amb tota la tranquil·litat del món esperarem que hi hagi que es pugui portar a terme aquesta petició. Ara bé, amb els braços creuats tampoc ens hi estem, com poden comprovar, perquè nosaltres el govern té la feina al dia a dia, veig els consellers aquí, de feina en tenen molta i per tant l'acció de govern no s'atura de cap de les maneres. A l'Estat hi ha algú que entengui el que vol Catalunya? De l'Estat, perdó? A l'Estat si hi ha algú que entengui el que vol Catalunya? Home, jo voldria pensar que almenys els demòcrates espanyols, la gent que se sent sobretot demòcrata, ha de poder entendre que el que està passant aquí és normal, no? Que és que si un país no el deixen votar, doncs ha de buscar les vies per poder-ho fer. Jo abans els deia que fins i tot aquells que han tingut l'esperança d'una Espanya confederal ara s'han anat adonant que els han tancat les portes, però jo aspiro a que tothom es vagi adonant que, insisteixo, aquesta no és una qüestió del vot que poses dins de l'urna, que ja la serà en el seu moment, sinó de que es pugui articular un mecanisme perquè la gent es pugui expressar de forma clara i de forma nítida, i això en una democràcia se'n diu votar. Jo recordo durant el referèndum que es va fer a Escòcia el 2014, que hi va haver-hi aquesta gran campanya del Yes a Scotland, era preciós, era bonic. Després el resultat no ens va acompanyar, perquè Escòcia el sí no va guanyar, per molt poc, però no va guanyar. Veurem els escenaris que se li obren a Escòcia després del Brexit i després que precisament el mercat comú ara s'ha convertit en una oportunitat perquè els escocesos puguin tenir un estat. Per això dona per un altre dia. Però recordo el desplegament d'arguments del sí i del no i el llibre blanc que van fer sobre els arguments. Tot això és bonic des del punt de vista democràtic. Per tant, nosaltres hauríem de poder aspirar a fer-ho i resulta que tenim el dia a dia molt contaminat, i ho dic entre cometes, per un debat que és estèril, que és seguir-nos preguntant si en una democràcia es pot votar o no es pot votar. Com que la pregunta es contesta per ella mateixa, crec que més enllà d'aquesta batalla democràtica que estem fent, hi ha d'haver també tota una feina que és de preparar els arguments i d'intentar convèncer. Vostè ha fet referència a la necessitat d'ampliar la majoria pel referèndum.
Tant si és abans de l'estiu com si és al setembre, hi ha temps suficient per fer-ho? I com es fa això? Sí, hi ha temps, clar que hi ha temps. Jo sempre... El president va ser molt clar quan deia que com a màxim tenim aquest setembre del 2017 com a calendari. Un país que sap el que s'està jugant no està pendent del quan, sinó que està pendent dels arguments. I per això us deia que aquesta és una feina que tenim els partits. I aquí s'ha d'abordar molt clar tots aquells aspectes més sensibles. Hem de poder parlar de llengua, de pensions, d'elements de marcs legals que defineixin la nostra activitat econòmica, de ports, d'aeroports, d'energia. De tot això se n'ha de poder parlar i per tant s'han de preparar els arguments que permetin explicar la viabilitat. Què ens passa aquí? Que hi ha tota una nebulosa de dubtes que venen de l'altra banda perquè el que volen és confondre. L'Oriol Amat, que el veig aquí, que és el meu company d'escó a Junts pel Sí, ell és un home que ve del món de l'economia, una eminència econòmica, sempre m'ho explica, aquesta gran nebulosa que s'ha creat respecte a si les empreses estan marxant del país o no degut al procés polític que tenim. Escolta, cada dia tinc proves que ho demostren. I que Catalunya està perdent competitivitat respecte a la resta d'Espanya precisament perquè estem fent aquest procés, doncs tampoc és cert. Ahir crec que hi havia una dada que una de cada 5 empreses a nivell de l'estat espanyol es fan a Catalunya. Escolti, les dades són les que són, no? Per tant, crec que tots plegats, més enllà de només parlar del calendari, que també quan toqui, i aquí el govern endavant i plena confiança amb el que decideixi, i tots a darrere, dediquem-nos a situar els arguments allà on pertoquen. Doncs li pregunto en segon d'aquests arguments l'Àngel Marcos, de la Federació Catalana de Jubilats i Pensionistes. Diu, si arriba la independència, què passarà amb les pensions? Miri, em permetran una història personal en aquest cas. El meu sogre va treballar 10 anys a França, a París, quan era jove. Quan va fer 65 anys, després va tornar, evidentment, va treballar a Girona, i quan va fer 65 anys va rebre 2 cartes. Una carta de la Seguretat Social, de la Tresoreria General de l'Estat Social, de l'Estat espanyol, que deia vostè ha cotitzat tants anys i li toca aquesta pensió. Després va rebre una carta del Ministeri de Treball de la República Francesa que deia, miri, vostè ha cotitzat 10 anys a l'estat francès i per tant ha contribuït amb els seus ingressos a aquest país avancés també. I per tant nosaltres ara li retornem això a través d'una pensió. I encara ara el meu sogre cobra la pensió que li toca per haver treballat i per haver cotitzat a la Seguretat Social espanyola i la pensió que li toca, molt més mínima evidentment, per temps per haver cotitzat a la Seguretat Social francesa. Jo què vol que li digui? És que ho veig tan clar i evident que crec que només amb un argument com aquest, que és molt de dia a dia, que si volen vostès és molt quotidià, això queda molt clar. Dit això, aquí hi ha un altre debat que donaria per molt, que és quin sistema de pensions volem, com les fem sostenibles, com abordem un procés demogràfic d'envelliment de la població, unes dificultats econòmiques en el seu moment, la viabilitat de com s'organitza la caixa de la Seguretat Social, però tot això ja forma part del model. Ara el que no s'hi val és dir que les pensions quedarien en entredit, perquè jo, amb aquest exemple, crec que li puc demostrar que no hi quedarien. La taula de premsa insisteix a la pregunta que ha fet abans sobre la vicepresidenta Soraya Sáez de Santamaría, del que ha dit que hi ha més interlocutors a Catalunya que a la Generalitat. Hi ha més interlocutors a Catalunya que no pas a la Generalitat. Esclar, els interlocutors, fixi's, poder arribar a dir que la Generalitat no és interlocutor de res és sorprenent, si més no per un tema de lleialtat institucional. Ara és com si els consellers diguessin que amb el Ministeri no tenen interlocutors. Hosti, això és molt estrany. O fins i tot que els consellers diguessin que amb la societat civil no hi interlocuten de res. Això seria... és que és molt artificial. Altra cosa és que l'interlocutor no ens agradi. I crec que el que li passa a la senyora Soraya Sáez de Santamaría és que no li devem agradar prou o no li diem el que vol sentir. Però escolti, nosaltres no ens devem a la senyora Soraya Sáez de Santamaría. El govern, les institucions catalanes, els partits, ens devem en aquest país, en aquest poble i a la gent que ens ha votat. I per tant, des de la màxima lleialtat, insisteixo, amb les institucions, nosaltres hem de poder defensar el que pensem.
Per cert, des del desembre em sembla que és que té despatx, diguem-ne, a Barcelona, la vicepresidenta espanyola es va reunir amb dos partits polítics. Esperen que en algun moment cridi amb el PDeCAT per anar-los a veure la delegació del govern espanyol? No sé si passarà, nosaltres encantats de parlar amb qui calgui, li explicarem com ho veiem. Jo crec que també els hem de preguntar exactament com és que fan el que fan. Aquesta pressió constant sobre no només el procés, però jo crec que això seria reduir molt el marc general. Els 43 punts, els 46 punts que va portar el president Puigdemont a la Moncloa demostren que aquest país té un mentrestant. Hi ha molts temes a resoldre. Abans n'hem parlat, desigualtats, infraestructures. Ara el conseller Rull ja ha marxat, però fa un parell de setmanes teníem la vicepresidenta aquí amb una infraestructura clau, que és tot el que fa referència a l'aeroport de Barcelona. Curiosament, per una manera d'entendre la lleialtat institucional molt estranya, el conseller Rull no se'l va avisar. Per tant, nosaltres si ens citen com a partit en aquest flamant despatx de la vicepresidenta, doncs evidentment hi anirem i ens explicarem, senzillament per la convicció de que per nosaltres no quedarà, d'explicar-nos molt i de donar tots els arguments que calgui, insisteixo, en el procés i en el dia a dia d'aquest país, que fa molta falta. Què creu que hauria de respondre avui el vicepresident Junqueras a l'oposició sobre el cas Vidal perquè no demani una comissió d'investigació? No, jo això els he traslladat. Jo crec que el senyor Vidal es va equivocar, perquè va posar uns elements a sobre la taula absolutament fora de lloc, que no són reals. Potser va ser una mica esclau d'això del processisme. Jo en soc crítica, no només quan estem tan dedicats en si el procés ha d'anar així o ha d'anar aixà, en els terminis, en els calendaris, jo també a vegades nosaltres hem d'assumir que hi ha coses que formen part d'aquesta estratègia democràtica que tenim, doncs que el govern les ha de treballar i que quan toqui ja les explicarà. Per tant, jo crec que el jutge Vidal aquí es va equivocar, el que diu no és cert i per tant jo crec que el vicepresident Junqueras anirà en aquesta línia de contundència. Vostè i David Bonvehí van dinar dijous de la setmana passada amb el primer secretari del PSC. Com va anar el dinar? Doncs molt bé. Veig l'Eva Granados aquí, que li agraeixo molt que ens hagi acompanyat. Va ser un dinar molt cordial entre dues formacions polítiques que tenim una història i que evidentment teníem ganes també de parlar i de compartir una mica com tenim el país en aquest moment. Nosaltres tenim pactes a nivell municipal amb el PSC i per tant volíem repassar una mica aspectes d'aquesta magnitud. Per tant va ser un dinar molt agradable. En faran més? No només amb el PSC? Sí, jo crec que una de les coses que hem de fer les persones que ara mateix ens han encarregat liderar partits és poder parlar amb tothom. Per tant, sí, segurament farem més dinars amb molta altra gent i no necessàriament dinars, converses fermes respecte a com tenim el país i en què la política es pot ajudar. Perquè jo crec que des de la discrepància ideològica una de les grans aportacions que ha de fer la política és donar exemple que la gent ens podem entendre parlant. Això a vegades té moltes dificultats perquè el dia a dia és molt costós, hi ha moltes coses i tots som humans i per tant tot són històries personals, però escolta'm, disposats i encantats i amb tota la iniciativa per parlar amb qui calgui. És una mica el nostre tarannà i el practicarem. I en què els agradaria que els ajudés el PSC en tot el procés? O en què pot ajudar tenint en compte com estan les coses? No és el que ens agradaria a nosaltres, sinó el que pot suposar que el socialisme s'assumi en el moviment sobiranista des de la perspectiva de deixar-li en el país expressar-se a través del vot. Però crec que aquesta és una pregunta que s'ha de fer en els líders del Partit Socialista perquè exactament diguin on volen ser ells. A mi m'hagués agradat que el món del socialisme hi hagués sigut aquí. Pel que aporta de transversalitat en un moviment com el nostre, com el moviment sobiranista. Escolti, les opcions polítiques són totes legítimes, són totes justes i, per tant, cadascú ha de fer el que cregui i el que li sembli.
Hi ha algunes preguntes també sobre el partit, sobre el PDeCAT. Després de 7 mesos, com està el nou partit? Doncs bé, estem contents, estem esperançats. Jo avui els he vingut a explicar una mica quina és la nostra filosofia, quina és la nostra manera de treballar. Hi ha una dada bonica que a mi m'agrada repetir. Estem pràcticament tocant els 13.000 associats. Aquesta és una dada important en un context en què encara aquest retornelo de que la política no està generant un efecte crida entre la ciutadania, doncs crec que això demostra que no és així. I d'aquests 13.000 associats, més o menys un 20% són gent que no han tingut mai cap relació amb la política, que no han estat vinculats mai a cap formació política. Per tant, crec que és una bona notícia. Estem molt convençuts del que estem fent, tenim la voluntat molt ferma amb en David i amb els companys de l'executiva, que els agraeixo molt avui que hi siguin, d'anar modernitzant, de fer política d'una altra manera, de ser molt honestos amb els arguments que donem als nostres associats. Mirin, no està escrit enlloc com s'ha de fer un partit. Quan ens van escollir ningú ens va donar un manual d'instruccions. I això té un punt de prova i error, com la vida mateixa. Però nosaltres això no ho vivim malament, ho vivim amb molta esperança, amb molta convicció, sabent que si ens equivoquem doncs plantejarem que ens hem equivocat i buscarem una nova manera de fer-ho, però sobretot amb aquesta mirada posada en ser un partit sòlid, un partit atractiu i un partit que està fent una proposta que la gran majoria de la societat catalana se la vol mirar i per tant s'expressarà a les urnes quan toqui. Pesen massa encara les sigles de Convergència, sobretot quan hi ha operacions policials com les de fa 2 setmanes? Jo crec que en el meu discurs ho he explicat molt clar. Els parla algú que ve d'una tradició convergent. A la sala hi ha gent amb molta més tradició convergent que jo. Sempre m'agrada explicar que jo soc convergent i del Partit Demòcrata, però també és evident que quan va tocar li vam demanar a Convergència que es mirés al mirall i que allò que no havia fet bé doncs que ho pogués dir, com a la vida mateixa. I aquesta és la reflexió de fons que nosaltres ens hem fet, convençuts que la millor tradició convergent ha quedat dipositada com un fonament molt sòlid en el que és el Partit Demòcrata i en el que ha de ser, i també convençuts que si hi ha hagut alguna cosa que no s'ha fet bé, doncs la justícia farà la seva feina. Si us plau, que sigui una justícia rigorosa i ràpida quan toqui, però el que crec que no seria acceptable és que tots plegats acceptéssim com a marc mental alguns judicis paral·lels que han fet alguns. I jo ho visc amb aquesta dualitat, per tant, amb un orgull molt gran del que nosaltres hem fet, de la contribució que hem fet, però també amb un futur molt esperançador que tenim per davant. Li diuen, hem deixat de creure en el món polític, econòmic i judicial. Què pensen fer per recuperar la il·lusió i la confiança dels catalans? Bé, jo sí que crec que hi ha una part de talent i una part de força, capacitat i excel·lència en la societat civil que encara no s'ha incorporat a la política. I això no és una crítica cap al món de la política, sinó és una qüestió pendent que té la política des del punt de vista de com atraus la millor gent al servei de les institucions i, per tant, al servei del país. I nosaltres aquí venen temps en què s'haurà d'anar incorporant gent, en el que són les estructures del partit hem incorporat gent que tradicionalment no hi havien sigut i que, per tant, han tingut ganes de sumar-s'hi. I som un partit que des d'aquesta perspectiva d'una certa amplitud i d'una certa transversalitat convidem a molta gent a ser-hi, n'anirem a buscar molta d'altra i per tant sí que des de la certesa que no és una qüestió d'una carrera política dilatada o de molt temps en política, perquè la qüestió no és el temps, sinó la qüestió és de quina manera estàs disposat a servir en aquell projecte. I nosaltres creiem que hi ha molta gent disposada a servir que encara no ho sap. La frase del president Puigdemont diu vostè és del Partit Demòcrata i no ho sap, o vostè encara no sap que s'incorporaran al projecte del Partit Demòcrata. I això no vol dir necessàriament fer-se associat, que també estarem molt contents, però en tot cas jo crec que quan tu configures un partit has de pensar sobretot en les aportacions de molts. I això vol dir que també has de ser molt generós en com reps aquestes aportacions. Vostè ha dit durant la xerrada que la política ha de demostrar moltes coses. El PDeCAT què ha de demostrar? Si encara té alguna cosa per demostrar. Home, en aquesta autoexigència que ens fem, jo crec que la política ha d'acceptar que en el dia a dia ho ha d'anar demostrant tot. És a dir, sobre nosaltres hi ha una pressió molt gran. Podem fer dues coses, acomplexar-nos o viure l'exercici de la política com un exercici de servei, de compromís i de força i de capacitat creativa i, per tant, entendre que
el millor que podem fer és aquest diàleg permanent amb els ciutadans, veure on tenim les millors respostes i propostes als problemes que tenim, quina capacitat tenim també de generar nous horitzons i per tant això és el que hem de fer. Crec que per demostrar ho tenim tots sempre, però hi ha una part també de confiança en nosaltres mateixos, d'orgull del que hem representat, d'orgull del que vam fer. A mi m'han preguntat moltes vegades, i disculpi que m'autopregunti, diu, per què van fer vostès això el mes de juliol? És una pregunta recurrent que ens fan la gent del Partit Demòcràtic. Vostès això per què van fer? Nosaltres vam interpretar que aquest país estava canviant. I com els deia, el pas de l'autonomisme al sobiranisme necessàriament portava a una configuració d'un nou sistema de partits, que aquest deu ser un dels exemples més clars que estem en un canvi que estem en una cruïlla, que estem en un canvi de model. I això no només ens ha passat aquí. Cada vegada que els francesos han refundat la república, ja sigui per una situació de més d'hostilitat o ja sigui per circumstàncies externes, doncs evidentment el sistema de partits ha canviat. Per tant, això ha passat també aquí. El procés, una de les derivades del procés, és que la configuració del sistema polític i, per tant, el sistema polític tradicional que venia d'un món de la transició, no sé si la paraula és que ha implosionat, però en tot cas ha canviat moltíssim. Bé, doncs ara és el moment de dir, escolta, nosaltres que això ho vam veure mes de juliol i que ens en vam anticipar, li hem de donar viabilitat en aquest atreviment que vam tenir d'anticipar-nos. Està preocupada perquè Carles Puigdemont ha dit que no vol repetir com a candidat a la Generalitat? Amb en David li vam insistir molt. Per tant, ja pot entendre que nosaltres volíem que seguís. Però, per altra part, estic molt convençuda que en aquest partit hi ha un talent extraordinari. Hi ha molta gent preparada per assumir aquest repte. I el president Puigdemont no se'n va a casa, ell ho ha dit. Jo hi seré apuntalant i donant força en aquest partit que estem fent tots plegats. Per tant, en aquest sentit, no tinc preocupació. El que sí que em preocuparia és que el meu partit ara es dediqués a una guerra de noms, perquè això voldria dir que ara no toca, que és una expressió ben pujoleana, no ha calat prou, i aquesta me la faig meva, i voldria dir que el nostre missatge a la societat és de vella política en majúscules. Escolta, ja en parlarem quan toqui d'això. Nosaltres estem construint un projecte que és sòlid, que té pensament, que té idees, que té uns valors. Jo avui els he intentat desgranar una mica cap on volem anar. Estem molt convençuts dels lideratges que podem aportar i estem molt convençuts del servei que podem fer a la gent. I, per tant, un cop definides les idees i definit el projecte i definida la direcció, després, evidentment, definirem els lideratges. Però amb la certesa que tenim gent molt bona, insisteixo, per fer les coses molt ben fetes. Si ho vivim així, crec que no hi ha més problema o que no hi ha més debat que el simple debat periodístic que jo entenc que ha d'existir, perquè a vegades el que ens passa és que vivim tan pendents d'aquesta dialèctica del dia a dia més imminent i més amb el món del periodisme que ens descuidem de la gran reflexió. I gràcies per l'extraordinària feina que feu, però ja sabeu que aquesta pregunta, des del primer dia que me la vau fer, us vaig dir que no us la respondria fins al dia que toqués. Per tant, anem en aquesta direcció. Pel que vostè sap, el govern ha desistit d'aconseguir l'aval de França a la independència, com llegíem ahir abans d'ahir? Aquesta és una pregunta que li toca respondre al conseller Romeva, de totes. No em consta que aquest sigui un govern que desisteix de res. No és el tarannà. En el procés d'explicar-nos, nosaltres hem de fer servir tots els elements. Els estats normals i corrents, que tenen un cos diplomàtic, i aquí hi ha membres d'alguns cossos diplomàtics d'alguns països estrangers, doncs el món de la diplomàcia té unes dinàmiques i té una utilitat. Però saben els diplomàtics que, a més de la diplomàcia hard, que és la feina que fan ells, hi ha la diplomàcia soft. I, per tant, els que no tenim un estat, què hem de fer? Utilitzar tots els recursos, totes les cares, totes les vies, totes les idees, tots els elements per explicar-nos. Amb aquesta convicció, el Diplocat treballa, el govern s'explica,
El president Puigdemont, el vicepresident, el conseller Romeva ens van explicar al Parlament Europeu fa uns dies. Jo demà mateix m'han convidat a Londres, a la London School, a fer una conferència sobre el procés polític i aniré, explicaré quina és la perspectiva que tenim des del Partit Demòcrata i anem fent. Però insisteixo, no em consta que aquest sigui un govern que deixa les coses com per perdures, al contrari, em consta que és un govern que treballa i que ho fa molt bé. Doncs també pel que vostè sap, està tranquil·la, és a dir, Europa ho està entenent, què és el que vol Catalunya i quin és el procés que hi ha aquí. Ho podem entendre també que no hi hagi declaracions públiques? En relacions internacionals, no news is good news. És a dir, mentre ningú digui el contrari, crec que està tot dins del que és raonable. Ja ho entenc, nosaltres vivim en un món d'estats, una configuració d'estats-nació forts. Aquesta Europa és una Europa d'estats-nació. Som molts els que hem intentat, i de fet, Convergència en el seu moment era una formació política que va treballar de forma incansable per l'Europa de les nacions i de les regions, i aquest és un pòsit que nosaltres hem mantingut. Per tant, és evident que aquesta no és una Europa que ara ens hi compti com a interlocutor, perquè està organitzada en el món dels estats. Però, escolti, pas a pas, arribem-hi, i jo estic molt convençuda que quan arribi el moment, la causa democràtica dels catalans serà entesa per un projecte que descansa necessàriament en la democràcia, en la defensa dels drets humans i en la llibertat. Doncs fins aquí hem arribat. Gràcies, Marta Pascal, per la conferència i per les respostes. Abans d'acabar, en nom del Fòrum Europa Tribuna Catalunya i dels patrocinadors, Assistència Sanitària i BT, té la paraula final Eduard Lafite, que és director de l'àrea mediterrània de British Telecom. Gràcies. Ja per acabar, breument, agrair novament la presència dels nostres convidats, la Marta Pascal i Lluís Font, a l'acte d'avui, també per compartir totes aquestes reflexions, objectius, línies estratègiques del partit que dirigeix la Marta. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva assistència i fins al proper esmorzar. Que tinguin un bon dia.